Diu, així és com tu ho dius. Així ho dius com és. Com tu ho dius, així és. Si l'endevins, si tu ho saps dir, te regalarem cafè. Cafè és poc, cafè. Una cervesa d'aquest mes. Torna a ho dir. Així és com tu ho dius. Així ho dius com és. Com tu ho dius, així és. Ah, que no ho sabràs dir. Aquesta senyora tampoc.